Bé, bon dia a tothom. Gràcies. Primer de tot volia agrair a la direcció del Palau Güell l'oportunitat de poder estar en aquest marc del Consell Gaudí en tant que braç tècnic del Palau. Jo us faré una pinzellada molt breu, perquè haig de ser breu, respecte a la restauració i la conservació de l'immoble. Una conservació i una restauració que fer-la en 20 minutets, vist l'edifici, serà complexa, serà una pinzelladíssima pinzellada, molt pinzelladíssima. Si després sortegeixen preguntes, dubtes o qualsevol cosa, estic aquí a la vostra disposició, junt amb la Marilena Gràcia, que ara no la veig, que estava per aquí, que és la tècnica del servei que porta el dia a dia del Palau, que qualsevol qüestió que tingueu estarem encantats en poder-vos resoldre. Primer de tot, qui som? El servei va ser creat el 9 de juny de l'any 14 com a Servei de Catalogació i Conservació de Monuments. Vol dir que ja fa més de 100 anys que estem en aquest món de la conservació i durant aquests 100 anys han passat moltes coses. D'entrada, en aquests 100 anys han passat 3 caps de servei i jo sóc el quart. Els 3 caps de servei que estan en aquesta imatge, que és un fotomuntatge, lògicament no van conviure ni es van poder fer la fotografia alhora, són, començant per la vostra esquerra, en Jeroni Martorell, el primer cap de servei, a la dreta el Camil Pallàs, a partir de l'any 54, i l'Antoni González des de l'any 1981 fins al 2008. I el quart el teniu al vostre davant des del 2008 fins de moment. Aquí on estem. Com actua el servei en els monuments, per entendre una mica què és el que hem fet en 3 casos molt puntuals, en 3 exemples molt menuts al Palau Güell. Fent una mica d'història de lo que és la restauració arquitectònica en el nostre món, hi ha, podríem dir, i d'una manera molt superficial, 2 línies bàsiques. Una és la explicada i dogmatitzada per Eugène Manuel Viollet-le-Duc, un arquitecte francès que, com podeu veure, reconstruïa, passava d'un estat primigeni en ruïnes a un estat idealitzat de l'edificació, com és el cas de la Citadel de Carcassonne, o molts altres casos, com Notre-Dame de París, que molts de nosaltres coneixem i que gràcies a aquesta reinterpretació del passat té l'aspecte que té i té les virtuts que té. En el cas del servei, Jeroni Martorell l'any 32 actua a la muralla romana de Tarragona, amb una reconstrucció d'allò que havia sigut d'una manera mimètica seguint aquesta línia de Viollet-le-Duc. John Ruskin és l'altra gran línia de pensament de la restauració monumental o de la intervenció en monuments, un historiador de l'art anglès, de l'Arts and Crafts, per entendre'ns, on en el seu llibre de les 7 làmperes de l'arquitectura parla que els monuments o els edificis tenen ànima i que quan es mor l'edifici s'ha mort i l'hem d'enterrar i cantar-los les absoltes, passar el dol i foc nou. Dintre d'aquesta línia més romàntica, podríem entendre, hi ha aquestes visions de Piranesi, del Tempo Antico de Roma, i en el cas del servei, d'actuacions del servei, l'any 34, Jeroni Martorell també actua a l'Art Romà del Pont del Diable amb la foto que teniu a baix en blanc i negre, consolidant la resta que li havia arribat i que tenia una referència molt directa amb un gravat de Laborde de l'any 1804 i que actualment, amb la fotografia a color, està en aquest estat. El servei actualment està en procés de la redacció del projecte de restauració d'aquest mateix element, que el que farem serà tan senzill com restaurar la restauració. No volem inventar res a la línia de Viollet-le-Duc, sinó que direm amb la línia ruskiniana. En aquest entorn apareixen els italians, Camillo Boito i Gustavo Giovannoni, que en una actuació que em serveix molt bé per explicar una actuació que fan ells al Coliseum de Roma, on amb un material nou aliè a la pròpia configuració del Coliseum, com són aquests petits contraforts
fets amb maó aconsegueixen l'estabilització del conjunt amb l'aportació d'un nou material, amb deixar la ruïna com era, i això també ho hem fet al servei, també ho va fer al seu moment Jeroni Martorell l'any 30 en unes petites consolidacions al Teatre Romà de Sagunt on es veu l'abans i el després de l'actuació. Aquesta manera d'actuar en els monuments, el servei la té recollida en aquesta publicació que es diu La restauració objectiva, publicada l'any 96, redactada per Antoni González Moreno Navarro, on el mètode de treball contempla que el monument té tres facetes, el document, l'arquitectura i el significat, el document, l'arquitectura i els sentiments, en molts dels nostres casos que ens trobem en el dia a dia des del servei en l'ajut amb els ajuntaments. I on el mètode té uns objectius fonamentals que és protegir el monument, permetre l'ús i permetre transmetre i perviure aquest coneixement que hem adquirit. I a partir d'aquests objectius, l'elecció dels criteris es fa sempre en base als objectius, als mitjans i les circumstàncies. Les circumstàncies del moment en què s'actua són molt importants per poder valorar quina ha sigut la intervenció que hem tingut en aquest element. Aquest mètode de treball s'estructura en quatre etapes molt simples. Una primera etapa que és el coneixement, una segona que és la reflexió, la intervenció pròpiament que seria la restauració del monument i la quarta la conservació. Aquí al Palau hem passat per les quatre etapes i estem cada dia passant per les quatre etapes. Cada dia coneixem més l'element i cada dia l'estem intervenint i estem conservant. En l'etapa del coneixement se li pregunta a l'edifici com va ser, això vol dir el coneixement històric. En el cas del Palau, el pas previ a la restauració va ser l'estudi de la documentació prèvia, escrita, gràfica, fotogràfica, arqueològica i de la informació que facilita l'edifici com a document en si mateix. Coneixem que l'adquisició de 5 finques per part de l'Eusebi Güell, que la converteix en una sola parcel·la per la construcció d'aquest element, els plànols de l'arxiu administratiu per a la sol·licitud de llicència d'obres del Palau, cales arqueològiques que han fet al subsol, etc. Dintre d'aquest coneixement hi ha una segona fase que és el com és, una cosa és com va ser, una altra és com és, i aquí hi ha la matèria, de la manera com està construït l'edifici, i aquí les dades històriques, arqueològiques i documentals es cobejaran o es cobejaren en el seu moment i es continuen cobejant amb l'anàlisi dels sistemes i tècniques constructives mitjançant l'anàlisi visual, prospeccions i l'anàlisi material. Aquesta anàlisi, en el cas del Palau, es va abordar en funció dels materials existents, pedra, fusta, ceràmica, ferro, vidre, etc. I per últim, en aquest com és, hi ha el significat d'aquells tres valors que us comentava de la restauració. Un significat que hi ha l'any 1897 en un llibre que es diu Arquitectura moderna de Barcelona, publicat sota la direcció de Francesc Rogent i amb la incorporació de diferents arquitectes, ja es parla de com és i com està construït el Palau i de què significa el Palau en aquella època, amb làmines que il·lustren i ens serveixen també de documentació històrica del mateix element. Però no només això, l'any 1890 La Vanguardia, en una nota sobre l'edifici del Palau Güell, en un petit paràgraf, diu: al salir de aquel palacio de mármol, verdadero conjunto de maravillas arquitectónicas y artísticas, despiértase en lo más profundo del alma un sentimiento de aprecio y admiración por el artista que ha sabido realizar, apartándose de la rutina, una verdadera obra de arte, y por el capitalista de exquisito gusto que ha sabido poner sus capitales a la disposición del artista para que progrese el pensamiento original y la arquitectura patria. Aquest és el significat que té el Palau Güell, més enllà d'altres significats que puguin haver-hi, però és un dels significats que la restauració ha de tenir en compte. En aquesta primera etapa del coneixement també hi ha el què se li demana, què volem que sigui aquest edifici. I per altra banda, com ha de ser per poder respondre a aquestes necessitats. En aquest punt
hi ha un element molt important dintre de la restauració monumental i específicament del Palau Güell, que és el concepte de l'autenticitat. Per explicar-lo em remeto a Montjuïc, en aquest raconet del parc de Montjuïc, molt proper al poble espanyol, que és on hi ha el pavelló d'Alemanya per l'Exposició Internacional de Barcelona, de 1929, projectat per Mies i enderrocat l'any 1930, però que va ser reconstruït l'any 1985. La seva matèria no és l'original, perquè l'any 30 es va perdre, però sí ho és el projecte, la forma, l'espai, els materials, la localització, el lloc, el cel, l'aire i el sol, i el seu significat en l'àmbit de l'arquitectura moderna. Tenim doncs els valors que comentàvem abans, la història, el material i el significatiu. Els que visiten aquest monument desitgen veure l'obra de Mies i no el treball dels restauradors, de manera que podem convenir que el pavelló actual és l'autèntic pavelló de l'any 29, més enllà de la diacronia que pugui haver passat perquè recull aquests valors que comentava. Així doncs, tal com ja explica la Carta de Venècia de l'any 64, l'autenticitat del monument no rau en l'originalitat de la seva matèria, sinó en la capacitat de la matèria, antiga o nova, de testimoniar l'autenticitat dels valors documentals, arquitectònics i sentimentals del monument. Així, i en el cas del Palau Güell ha estat d'aquesta manera, la intervenció ha de ser sempre mínima, però aquest caràcter no ha de poder definir ni les cartes de la restauració ni les teories universals, sinó que es defineixen en cada cas, en funció dels fins, els mitjans i les disponibilitats. La reversibilitat no existeix com a tal. Mai un monument és com va ser ahir, ni tan sols com era fa una estona, i mai tornarà a ser-ho. Nosaltres ara estem participant d'aquesta modificació del monument, tant si actuem en ell com si no el toquem. La versibilitat és una mala coartada per una restauració. Pensar que un dels objectius ha de ser que la restauració sigui reversible no necessàriament té per què ser bo respecte a la restauració, però en canvi sí que són necessaris els objectius molt ben definits per la restauració. Així doncs, hem de transmetre els monuments amb tota la riquesa de la seva autenticitat, com deia la Carta de Venècia de l'any 64. Però en el cas de Gaudí, l'autenticitat agafa una altra dimensió, entrem en una dimensió ja desconeguda, per dir-ho d'una manera. En el cas del Palau Güell s'han escrit llibres de tot tipus, més científics, més divulgatius. Hi ha coneixement de l'obra de Gaudí exhaustiva, moltes vegades no prou exhaustiva, però Gaudí té una capacitat de gaudinitzar el que no és Gaudí pròpiament. I aquesta imatge precisament vol ser una fidel explicació d'això. La cripta de la Colònia Güell, l'escalinata i tot el sotacoberta va ser construït l'any 1917, no és obra de Gaudí, Gaudí deixa l'obra l'any 1911 per dedicar-se a la Sagrada Família, i l'escalinata d'accés que cobreix el porxo és una obra de l'any 69. I en canvi tothom pensa o pensava que era de Gaudí aquesta obra, que no ho era. Té aquesta capacitat de, a través d'espots publicitaris, obres que fins i tot no són de Gaudí, com aquestes 4 xemeneies, parts de les quals no són originals de Gaudí, formen part d'aquest imaginari. En el cas del Gaudí Experience també surten les xemeneies del Palau Güell i formen part, com us deia, aquestes xemeneies que no són originals i que està escrit i explicat que no són originals, formen part d'aquest imaginari de Gaudí, o altres congressos que s'han realitzat a Barcelona que la marca han sigut imatges del Palau que nosaltres ens hem cansat de dir que no són les originals, però que acaben sent autèntiques i acaben passant per ser obra de Gaudí. Fins i tot en aquesta imatge d'una pàgina web que es diu La Meva Barcelona, perdoneu, diu aquí Gaudí usó por primera vez la técnica del trencadismo utilizada después del modernismo, amb unes imatges de les xemeneies restaurades l'any 92, inventant-se els restauradors aquests recobriments. Gaudí, doncs, té una potència brutal sobre la qual hem d'anar molt amb cura quan actuem sobre la seva obra. Quins són els criteris de restauració que hem tingut en compte en el Palau Güell?
Per una banda, la recuperació de l'autenticitat, amb allò que us comentava, l'autenticitat del monument no rau en l'originalitat de la seva matèria, sinó en la capacitat de transmetre aquests valors. I com ho hem fet? Doncs a través d'un anàlisi crític de l'objecte, d'un coneixement i de l'adopció de la solució més adient en cada cas. En el cas del Palau, la recuperació analògica, aquest és el cas de les cotxeres de la planta baixa, un espai que després hi anirem, on es va recuperar de manera anàloga el paviment que havia existit originalment i que no ens havia arribat als nostres dies perquè els diferents usos que havia anat tenint el Palau al llarg del segle XX l'havien transformat, però a través d'una recerca arqueològica i de la recerca en el propi edifici com a document es va plantejar la recuperació d'aquell paviment que havia estat en el lloc amb aquestes llambordes de fusta que es col·locaren en el lloc on havien existit les anteriors. Un altre exemple és la diacronia harmònica, el cas que us comentava dels capellons de les xemeneies que donen a la façana principal, que havien arribat, com es pot veure a la imatge inferior, als nostres dies amb aquest aspecte, i que l'any 92, amb una opció valenta, es va creure convenient de recuperar aquests revestiments que es desconeixia com havien sigut, i com que es desconeixia es va encarregar a 3 artistes catalans que fessin la seva interpretació de com podien haver sigut aquests revestiments. Els 3 artistes són en Joan Mora, en Joanet Gardi Artigas i en Robert Llimós, i la quarta va ser feta conjuntament pels 3 amb la participació dels arquitectes directors de la restauració. I per últim, la reconstrucció mimètica, que això ens porta, en el cas del menjador, de la reconstrucció en el moment de la restauració d'aquest tancament intern, que hi havia la documentació fotogràfica de què havia existit, els diferents usos del Palau va fer que es desmuntés aquest element de tancament i es perdés, però amb l'estudi de la documentació fotogràfica i de les altres fusteries que existien en el Palau es va reconstruir allò que havia sigut en el Palau i que s'havia perdut. Com podeu veure, són 3 maneres d'intervenir que no necessàriament són contradictòries, sinó que necessàriament poden arribar a ser complementàries. I el cas del Palau Güell és un exemple. Passo amb una breu pinzellada a la conservació que estem fent del Palau des del servei i directament en relació amb la direcció del Palau Güell. És la nostra etapa del mètode. Sense conservació no hi ha transmissió dels valors a les generacions futures i passa per 2 maneres d'actuar, que és una conservació per acció i una conservació per reacció. Els seus propis noms ens aniran definint quines són les seves maneres. Una és la conservació per acció, estaríem amb una conservació programada, unes tasques de manteniment pautades, moltes vegades regulades per llei, com podrien ser elements elevadors, neteges, extincions d'incendis, clima, tot i que en aquesta sala no tenim, neteja d'antigrafits, legionel·losi en cas d'instal·lacions d'aigua calenta sanitària, lampisteria i serveis elèctrics i de més. Un manteniment corrector, feines de manteniment pautades en funció de l'ús, del desgast de cada solució constructiva i de cada element i instal·lació, i això ens permet passar a l'acció en manteniments correctors com poden ser les 4 xemeneies restaurades l'any 92 i que l'any 2014 ens vam veure obligats a restaurar de nou perquè ja tenien patologies de despreniments. Les 4 xemeneies restaurades l'any 92 es va aplicar, com podeu veure, tenien pèrdues de materials i vam aplicar els mateixos criteris de restauració de l'autenticitat que us comentava abans, intentar-la recuperar independentment de l'època de l'original, plantejant el mètode que era el coneixement, la reflexió, la intervenció i la conservació
i primer de tot anant a les fonts, anant a buscar què és el que s'hi havia fet l'any 92 per poder saber què és el que li ha passat en aquests 15 anys. La pròpia documentació de l'obra ens va servir de base per conèixer quin va ser el procés en el seu moment i quines són les mancances que podia haver tingut aquell procés. Un procés que havia estat publicat fins i tot en una memòria de l'any 92, com podeu veure en aquestes imatges, on d'una manera més divulgativa s'explicava què s'havia fet en cadascuna de les xemeneies, però seguint la mateixa metodologia que l'any 92 es van fer calcs, es van extreure les peces que estaven malmeses, es varen netejar i siglar i es varen recomposar en el seu lloc amb nous materials després d'anàlisi del comportament dels materials anteriors per garantir una millor durada de la seva implementació. Finalment, la conservació per reacció. El Palau Güell, com s'ha dit anteriorment, era un edifici pensat com a habitatge unifamiliar i que passa a ser un edifici de pública concurrència amb unes limitacions, però també sota unes pressions que estan sotmesos tot el llegat de Gaudí. Aquest edifici, que era residència, com us comentava, passa a tenir cues al carrer, cosa que no havia tingut mai. Anteriorment hi podien viure una quarantena de persones, actualment, com ha dit la directora, hi passen properes al miler de persones diàries. En base a això, el servei realitza i està realitzant una fase d'estudis de com aquesta afluència de gent pot incidir sobre aquest element que és feble, que està restaurat, que tenim la certesa que s'està comportant bé, però com pot incidir, per exemple, aquesta activitat que estem fent nosaltres aquí dintre de 50 persones en aquest ambient, com pot incidir això en la conservació dels propis materials. O bé l'afluència de gent al terrat i que el terrat, a través de la divulgació que es vol fer del patrimoni a la direcció del Palau Güell, planteja noves necessitats que el terrat ha d'assumir, no només per la visita pública. Hi ha uns riscos que l'obra de Gaudí no tenia plantejats ni tan sols com es podien resoldre, perquè el terrat no era de pública concurrència, el terrat era per estendre la roba i com a molt per potser pujar-hi al senyor a veure aquest magnífic bosc de xemeneies, però inicialment, un cop acabada la restauració, es va plantejar una línia blanca tot al voltant del terrat, on el visitant, a través dels avisos, se li comentava que no traspassés aquesta línia perquè les branes que hi havia no complien els requisits de seguretat que hauria de tenir una brana per un element de pública concurrència. Com podeu veure, les branes són relativament molt baixes, hi havia perill de possibles caigudes i el servei, d'una manera per atacar aquest problema, va incorporar una nova alçada a aquesta brana amb un element, podríem dir, de diacronia harmònica, que es veiés que era aportació nova, però que per altra banda no desfigurés l'entorn, com són aquests dos tubs que podreu veure en un detall més endavant. Aconsegueixen augmentar l'alçada, aconsegueixen amb la inclinació de la pròpia brana allunyar el visitant del que és el final del terrat. Aquí podeu veure el propi instal·lador com des de lluny fins i tot ell mateix valorava la seva feina a veure si assolia els objectius que estàvem comentant. Això encara eren proves prèvies i al final aquestes solucions que aquí sí hem intentat que fossin el màxim de reversibles possibles amb la mínima intervenció, a més incorporessin un valor afegit pel terrat que la direcció del Palau ens requeria, que era unes activitats nocturnes al terrat del Palau amb una il·luminació que no tenia en el moment de la restauració, perquè quan es va restaurar aquest nou ús, aquesta nova acció que es volia realitzar en el terrat del Palau no existia. Per això, conservació per reacció. Ens demana una cosa, hem de reaccionar sense una planificació prèvia a la demanda recollida. Aquesta és la il·luminació que s'incorpora.
I aquesta és l'activitat que es pot generar amb més tranquil·litat per part dels gestors i per part de nosaltres com a conservadors del Palau per les persones i els assistents, tot i que hi ha les mateixes limitacions que comentàvem anteriorment d'aforament de l'edifici. Per últim, el futur del Palau Güell. El futur del Palau Güell des del seu punt de vista de la conservació, no parlaré de la gestió, però des del punt de vista de la conservació passa per l'adquisició de l'edifici veí del carrer Nou de la Rambla número 7. El Palau Güell, com hem comentat, va ser un edifici concebut com a habitatge, seu de les empreses i operació social i cultural del propietari, però actualment, com ha comentat anteriorment la Carme Parella, és seu de moltes altres activitats, des de programes educatius, visites guiades, concerts, etc. Al qual el Palau ha de mirar de donar resposta de la manera més eficient possible i també de la manera menys intrusiva possible i perjudicial pel propi Palau. Com us comentava, la Diputació de Barcelona ha adquirit l'any 2014 va adquirir aquest edifici del carrer Nou de la Rambla número 7, adjacent, pintat amb aquest color vermell. Aquesta es veu la col·locació respecte al terrat del Palau Güell i quin és el terrat d'aquest edifici. És un edifici relativament menut, són uns 150 metres quadrats en planta que té aquest edifici, però que nosaltres des del servei entenem, i conjuntament amb la direcció del Palau Güell, entenem que són vitals per la preservació del propi Palau. Aquest és un reportatge de la possible incidència del terrat del Palau amb l'edifici, la façana de l'edifici, una façana que podria no tenir a veure, però que en canvi té molt a veure perquè la composició arquitectònica del Palau té a veure amb la composició arquitectònica de la façana, però en canvi els nivells dels sostres de l'edifici veí no tenen res a veure, sí, gràcies a Déu n'hi ha algun que coincideix, com és el de la planta baixa, si no mal aniríem, que és aquest en blau, és a la planta baixa, aquest coincideix amb el Palau Güell, el soterrani, l'edifici veí no té soterrani, el Palau Güell sí, la planta entresòl no coincideix, la planta noble aquí on estem, l'edifici veí, les seves plantes van a la seu aire, la planta entreplanta també, la planta dormitoris també, i la planta golfes torna a coincidir, i el terrat també cadascú va al seu aire. Quin és el plantejament que es realitza previ a l'adquisició de l'edifici? És un estudi de quines possibilitats podem tenir respecte del Palau i quines necessitats té el Palau. El Palau, com deia abans la directora, té unes necessitats respecte a les activitats, té unes necessitats per acollir activitat d'una manera més normalitzada, que puguin ser més compatibles amb la visita pública. Això hi ha una part d'activitats que l'edifici veí pot solventar. Hi ha una altra necessitat que l'edifici veí ens ha de donar, que és garantir la seguretat del visitant. Aquest edifici no compleix cap normativa d'evacuació, tenim un pla d'emergència, un pla d'autoprotecció, validat pels serveis d'emergència de l'Ajuntament i de la Generalitat, tenim una limitació d'aforament. La limitació de l'aforament l'edifici veí no l'ampliarà perquè també tenim una limitació de càrrega, de pes propi, de pes d'ús de l'edifici, limitat amb aquests 185 visitants a l'hora en el propi edifici, si no hauríem de començar a fer unes intervencions de reforços estructurals que l'edifici no seria capaç d'admetre, i sobretot de logística, la necessitat de logística de la gestió del Palau i del dia a dia del Palau, l'edifici veí l'ha d'intentar solventar. Aquesta és la planta soterrani del Palau Güell, on tenim que la previsió és que l'edifici veí pugui arribar a la planta soterrani, de manera que actualment a la planta soterrani no s'hi pot accedir amb ascensor ni amb elevador, ni té una escala d'emergència, i aquest element lineal que a nivell d'avantprojecte es plantejava aglutinaria el que poden ser serveis tècnics, el que poden ser escales d'accés, el que poden ser ascensors i el que és la connexió directament en Palau Güell, deixant uns espais diàfans a la resta de la planta que pugui
acollir tota aquella sèrie d'activitats que el Palau necessiti pel seu desenvolupament. En el cas de la planta baixa estaríem parlant del mateix, però aquí sí hi hauria la possible incorporació en planta baixa de la botiga, amb un accés directe des del carrer, amb un accés directe també des de l'interior del Palau, que permetés aquesta modernització de l'espai museístic del Palau, tal com passen a la major part dels museus de la ciutat. A cadascuna de les plantes s'aniria repetint aquest esquema. Aquesta seria la planta on estem nosaltres, i a través d'aquest pas que tinc jo a la meva esquena cap a la dreta hi hauria una comunicació a través d'un pati de servei del Palau cap a aquest ascensor que complís normativa, que fos capaç per 6 persones, un muntacargues per poder desenvolupar actes i unes superfícies disponibles tant per la gestió del Palau com per la promoció del propi element. Aquesta seria la planta de dormitoris, passaria exactament el mateix, a les golfes passaria exactament el mateix, i el que sí que és important és que la coberta de l'edifici veí permetria treure un punt d'accés per a minusvàlids al terrat que actualment el propi edifici no té. L'edifici un minusvàlid o una persona amb mobilitat reduïda que hagi d'accedir a l'edifici amb cadira de rodes no pot accedir al terrat. L'edifici veí ens permetria a través d'aquesta franja de servei accedir a la part alta del terrat del Palau per tal que sí que la persona amb mobilitat reduïda no podria tenir el recorregut per tot el terrat, també per les pròpies pendents del terrat del Palau, però sí que podria tenir un punt de vista del propi element. Aquí, com podeu veure en aquest esquema, aquest seria aquest nucli que lligaria els dos edificis, però que en canvi els nivells de sostre sí que s'han fet servidors dels nivells de sostre del Palau, amb les dificultats que planteja tenir una façana a carrer que entenem que és important per entendre i explicar per què el Palau és d'aquesta manera, amb uns nivells de sostre interiors que no tenen a veure amb aquesta façana a carrer i que, lògicament, el projecte haurà d'intentar resoldre de la millor manera possible. I aquesta seria, a nivell d'avantprojecte, la proposta de façana, una proposta de façana on res canvia, on la intervenció passa a l'interior, en tant que és un espai servidor del Palau Güell. Moltes gràcies.